Vine el Juan Ramón. Ara el Suís Salmón. Entra a la nostra web si ens vols conèixer. T'esperem. Bona tarda. Doncs en el ple d'ahir la veritat és que va ser un ple bastant tècnic, no obstant la valoració és positiva, tenint en compte, per exemple, el punt que vam aprovar sobre el nou reglament per a que les persones demandants d'un habitatge de protecció oficial a Martorell doncs, ho puguin fer ja amb un reglament adaptat a la nova legislació catalana. En aquest sentit, això és important perquè en principi està previst que a partir de setembre es comenci una primera tanda de sortejos i, per tant, la valoració és positiva, en tant que era una cosa necessària. Pel que fa a les mocions, nosaltres vam presentar una sobre l'amnistia. La nostra valoració en aquest cas és positiva, només va ser aprovada amb els nostres vots i l'equip de govern, però valorem molt positivament també les paraules i el sentit de vot del Partit dels Socialistes i de Movem. Esperem que aquest clima de voler pactar, de voler negociar, de voler sentar-se a parlar una solució política al conflicte entre l'encaix entre Catalunya i Espanya, doncs es traslladi també a la nova realitat que vivim a l'hemicicle del Parlament de Catalunya, on hi ha una gran majoria de diputats independentistes, sobiranistes, però també de diputats que estan a favor d'una solució pactada. Esperem que el clima que tenim aquí a Martorell es traslladi també a l'hemicicle. Parlant de clima i de pactar, de parlar, doncs també m'agradaria posar en valor les paraules del meu company Suli, que va demanar que tots els partits polítics, nosaltres inclosos, treballéssim per treballar per una major convivència entre els ciutadans de Martorell amb l'objectiu de que a les properes eleccions el partit de Vox no tregui uns resultats com els va com els que va treure a les últimes eleccions.